salt a la història perquè ens permet veure com eren les primeres biblioteques públiques. De fet, aquesta és la primera biblioteca pública de Barcelona. I comencem el segon dia de les jornades. Primer ens parlarà en Joan Esculies, que és doctor amb una tesi sobre els primers anys de Josep Tarradellas. És un especialista en història del nacionalisme i ens parlarà de Sèrbia, un vell amor al nacionalisme català davant de les guerres balcàniques. I és també un membre rellevant del grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies de la Pompeu Fabra. Li dono la paraula. Merci. Ja va, no? La frase de Merci. Molt bé. Doncs bon dia, merci al professor Pic per convidar-me i a la resta d'organitzadors. Bé, el títol de la conferència, Sèrbia, un vell amor, el nacionalisme català davant les guerres balcàniques. Us presentaré, diguem, d'aquesta manera. Aquest serà l'esquema de la meva presentació. Em sembla que són 40 minuts, 35 minuts, més o menys de presentació. 45. Bé, primer, per què Sèrbia un vell amor? Després anirem a veure breument la primera guerra balcànica, quina visió tenia el nacionalisme català, després la segona, la visió, i després unes conclusions. I per fer-ho, comencem amb el primer punt i comencem pel final. Durant la Primera Guerra Mundial, a partir de la tardor del 1915, quan diguem, la liadofília catalanista doncs, comença a prendre consciència que hi ha uns voluntaris o uns catalans que estan lluitant al front de la Primera Guerra Mundial i decideix organitzar-se, es fan, diguem, s'envien cartes, es comencen a publicar articles, això va prenent cos, i apareixen dos països com els més importants, diguem, de la propaganda catalanista. Un és Bèlgica, del qual avui no parlarem, i un altre és Sèrbia. Aleshores, veiem com hi ha tres personatges a dintre d'un àmbit que en aquell moment en podríem dir separatista, que són el doctor Soler i Pla, que és un personatge doncs, que a la Nació, que és l'òrgan de la Unió Catalanista en aquell moment, escriu en els seus articles i parla de Sèrbia, dels catalans que lluiten a Sèrbia. Al febrer, a partir del febrer del 1916, quan es constitueix un comitè de germanor per ajudar els voluntaris catalans que estan lluitant a la Primera Guerra Mundial, s'inicia també una campanya en benefici dels orfes serbis, i Àngel Guimarà doncs, escriu una poesia en honor a Sèrbia que es publica en els òrgans també de la Unió Catalanista, i aquesta campanya d'ajut a Sèrbia doncs, és en certa manera una còpia d'altres campanyes que hi ha arreu. I després hi ha un altre personatge que és Antonio Rovira i Virgili, que a través del Renaixement, que és un altre dels òrgans de la Unió Catalanista, doncs, escriu articles en favor de Sèrbia. En aquests moments, Rovira i Virgili forma part de la Unió Catalanista des de començaments del gener del 15. El seu grup, Esquerra Catalanista, que és una escissió de la Unió Federal Nacionalista Republicana, doncs, ha entrat a formar part de la Unió Catalanista que presideix a Domènec Martí i Julià. Bé, tota aquesta propaganda que es dona durant la Primera Guerra Mundial em cridava l'atenció i pensava si era una propaganda que havia nascut com a resultat del miratge, diguem, dels catalanistes, en aquest cas dels separatistes, respecte a l'atac que ja coneixeu, diguem, dels Colombrias sobre Sèrbia, igual que passava doncs, per la invasió a Alemanya de Bèlgica. És a dir, unes nacions o uns estats petits que s'equiparen a Catalunya i per tant fent un paral·lelisme o un símil
doncs Catalunya respecte a Espanya seria el mateix que Sèrbia respecte a Austria-Hongria o Bèlgica respecte a l'imperi alemany. Per tant, la pregunta aquí, i per què Sèrbia un vell amor, respon a intentar esbrinar si aquesta construcció és una construcció ad hoc, feta en aquest moment, a partir d'aquesta idea, o és que hi ha un substrat previ d'algun d'aquests personatges o d'altres que ja tenen una predisposició o un interès en Sèrbia i per tant doncs el que fan és, quan es troben en aquesta situació de la Primera Guerra Mundial, doncs posar sobre la taula aquest interès. Per fer-ho, cal plantejar doncs, la Primera Guerra Balcànica, ho faré molt breu perquè l'interès no és tant el desenvolupament de la guerra en si, sinó doncs, quines són els països que s'enfronten i què passa. Diguem, no? Aquesta és la situació als Balcans, cap al 1911, i la Primera Guerra Balcànica, entre altres diguem, objectius o motius d'aquesta guerra, doncs, és una situació, diguem, l'imperi otomà ha perdut una guerra contra Itàlia, els joves turcs han pujat a l'imperi otomà i han caigut, no estan en una situació molt favorable, i aleshores diguem, els països Montenegro, Sèrbia, Bulgària i Grècia d'alguna manera veuen una bona oportunitat, ja hi ha hagut aliances durant la primera part del 12, i veuen com una bona oportunitat doncs, per disputar-se i repartir-se sobretot el territori que en diríem la massa blanca. Aleshores, comença la guerra doncs, a l'octubre, el 8 d'octubre del 1912, curiosament amb Montenegro, que començant aquesta guerra i per els pactes de la Lliga Balcànica, és a dir, per unes aliances que tenen, doncs, tots van a la guerra. Les potències europees s'ho miren una mica amb recel perquè d'entrada ningú està interessat en que l'imperi otomà doncs, perdi territoris o desaparegui per interessos propis. No? Aleshores, el resultat d'aquesta primera guerra balcànica és doncs, Bulgària, que és l'estat fort d'aquests estats petits, diguem, balcànics, doncs conquereix bona part del territori. Sèrbia també baixa cap al sud, és a dir, un dels interessos de Sèrbia és aconseguir una sortida al mar i, d'altra banda, aconseguir connectar-se, aquí veieu la franja verda, aconseguir connectar-se amb Montenegro, amb el que es diu la província del Sanjak, és a dir, el Sanjak que és província, la província de Novi Bazar. Aleshores, al final de la guerra això s'aconsegueix, com veieu, estan units, i en un principi Sèrbia té aquesta sortida al mar, però després les potències europees el faran retirar cap a l'interior i no tindrà aquesta sortida. En qualsevol cas, aquest és l'esquema resultant. Montenegro, Sèrbia, Bulgària i Grècia contra l'imperi otomà. Des de Catalunya, l'anàlisi que he fet es basa doncs, en la veu de Catalunya per la visió regionalista, lligaire, el poble català com a representant de la Unió Federal, Renaixement com a representant de Unió Catalanista, després hi ha algun altre setmanari lligat al regionalisme com Catalunya, però en parla molt menys. Com es cobreix d'entrada aquesta guerra? La veu de Catalunya ho cobreix bàsicament amb informacions de l'agència ABAS, moltíssims despatxos, un darrere l'altre, és a dir, que és una informació que si la fem avui en dia és infumable, o sigui, no, qualsevol que s'ho miri no pot entendre realment què està passant, ni ells es preocupen massa d'explicar què està passant, és a dir, simplement aboquen fragments de despatxos de l'abans i retrocés de les tropes amb, això sí, un grafisme
doncs, prou interessant, no? És a dir, amb mapes per situar les poblacions que, d'altra banda, aquí ningú no entendria on són. El poble català té, diguem, com a referent, diaris bàsicament europeus. És a dir, el que fa és com una mena de recull de premsa de diaris francesos, de diaris alemanys, diaris anglesos, per treure aquestes informacions. Però la cobertura és bastant similar en aquest sentit. L'avantatge que té el poble català, que no té la veu de Catalunya, és que té Antonio Rovira i Virgili, que a més en aquest moment està escrivint o començant a publicar la història dels moviments nacionalistes, que són tres volums que es publicaran del 12 al 14, i per tant té una persona que com a mínim ha agafat alguns retalls de premsa exteriors, alguns llibres, i té un bagatge més profund del que pot tenir en general el personal, i explicar d'alguna manera què és el que pot estar passant. I després hi ha Renaixement, que Renaixement bàsicament publica, és un setmanari, i publica, doncs, uns breus articles més en clau alegòrica que no pas en clau analítica d'allò que passa. Aleshores, aquí tenim una taula amb, diguem, un seguit d'ítems, un seguit de qüestions que es plantegen a partir d'aquesta primera guerra balcànica i aquesta visió. Primer, la guerra balcànica és fruit del nacionalisme? Sí, totes, diguem, les tres posicions hi estan d'acord. Per ells, en aquest sentit, és una posició fàcil, no? És a dir, són uns estats petits, uns estats que la majoria, diguem, s'han consolidat de facto de lliure a través del Tractat de Berlín. Per tant, és bastant obvi, diguem, pensar que la seva visió també és una visió favorable amb aquests petits estats balcànics enfront a l'imperi otomà. Per tant, aquesta visió, que és una causa nacionalista la que hi ha darrere de la guerra, és compartida. Després, a través de la veu, tenim una visió molt clara, que per la veu hi ha un component religiós molt important en aquesta guerra. Fins al punt que els cronistes de la veu i els seus editorials parlen d'una croada. Una croada, òbviament, de les nacions balcàniques, cristianes, diguem, contra l'imperi otomà. Aquesta visió es transforma en un paral·lelisme entre les naves de Tolosa, que curiosament en 1212 és quan succeeix la guerra, i ara, doncs, és l'aniversari dels 700 anys d'aquesta batalla, en la qual, doncs, els regnes cristians fan la reconquesta de la península. Si us fixeu en el mapa, en els dos mapes de dalt, deixant de banda Grècia, hi ha un cert paral·lelisme, no? És a dir, uns estats del nord, uns regnes del nord que baixen cap al sud a reconquerir un territori que s'entén que prèviament, doncs, era propi. Les naves de Tolosa és una batalla que marca d'alguna manera, doncs, que a partir d'aquest moment hi ha una preponderància del que són els regnes cristians en aquesta fase de reconquesta i d'ara en endavant. En canvi, Antoni Rovira, des del poble, diu: aquests senyors de la veu no s'entenen de què va la guerra, perquè realment aquí no hi ha cap croada ni res relacionat amb la religió. I la Unió Catalanista té una certa pàtina de no, però no tan intens com la veu de Catalunya, però sí que hi ha un aire aquesta cosa religiosa, de pensar que dintre de la Unió Catalanista, a part de Domènec i Martí Julià en aquell moment, doncs també hi ha personatges com Àngel Guimarà, que, bé, encara que se'ls vulgui donar una visió progressista des d'alguna historiografia, diguem, bé, ja tenen una mena de voler ser vistina, no? Aleshores,
Quina és la visió que plantegen els propis estats balcànics? No plantegen una guerra nacional o una guerra diguem, per guanyar un territori, sinó que justifiquen, en certa manera, la guerra com una modernitat en contra de la barbàrie que representa l'imperi otomà. I aquest argument el recull molt bé la veu, i en canvi no el recull, per exemple, el poble català. Aquí, simplement, a tall, diguem, il·lustratiu, us portava doncs, unes imatges que hi ha al Museu Militar de Belgrat. No hi ha molta material. L'actual guerra no és ni més ni menys que una etapa de la lluita secular entre la civilització i la barbària, entre progrés i endarreriment. Els pobles balcànics no són doncs altra cosa que els representants dignes de l'Europa culta, l'Europa justa, de l'Europa patriòtica. Lluiten per ells, però lluiten també per nosaltres, i per tant doncs, que la victòria vagi amb ells. D'acord, el nacionalisme que es veu en aquesta primera guerra balcànica és un nacionalisme bo, vist des de l'òptica catalanista, òbviament, però hi haurà dues visions contraposades, que són la visió del centre-esquerra, és un nacionalisme bo per la pròpia nació, és a dir, per Catalunya, i punt. I després hi ha la visió regionalista, que és el nacionalisme com a una eina transformadora, però que ja dona un contingut de transformador de l'Estat, diguem, el que tots coneixem com l'imperialisme català, que n'ha parlat l'Enric Cossolai. Us llegeixo un fragment d'un editorial que surt publicada dos dies consecutius i és bastant clarificadora en aquesta perspectiva. Veureu com, us diré el punt, però la primera part de l'editorial la podríem llegir com un editorial purament nacionalista que podria signar el centre-esquerra, i després aquest nacionalisme es transforma. Diu així: aquests pobles tenien un ideal nacionalista i aquesta fe vigorosa els ha salvat de les convulsions interiors, de les corrupcions epidèrmiques, de les causes d'afebliment i dissolució. Un ideal col·lectiu, una aspiració nacional, és una força poderosíssima. És un motor insuperable de totes les transformacions col·lectives envers un estat de més alta perfecció. Aquesta és la força que triomfa als Balcans. I aquí canvia. Aprenguin-la els pobles caiguts que vulguin aixecar-se. Sentin tota la seva força els homes directors d'Espanya, especialment el jove rei Alfons, que per la seva joventut i la seva intel·ligència podria obrir-se davant seu una ruta esclatant com la dels conductors d'aquests pobles, i ha de sentir l'estímul d'aquestes resurreccions nacionals glorioses per tots aquells que les impulsen i les acompleixen. Catalunya porta a Espanya aquesta força incomparable, aquest sentiment que va fer triomfar els prussians a França, que fa triomfar els pobles balcànics a Turquia. Un fragment bastant clar, diguem, d'aquestes dues posicions, i sobretot la posició ligaire. Aleshores, la guerra, diguem, l'autonomia es pot aconseguir a través de la guerra? Pel regionalisme, no. Pel regionalisme, l'autonomia s'aconsegueix a través de la pau, i en aquests moments, curiosament, pel que vindrà després, els exemples són propis d'Irlanda, per exemple, no? Els que exposa el regionalisme. En canvi, per Antonio Rovira i Virgili, la guerra diguem, justifica, és totalment justificada si després s'ha d'aconseguir l'autonomia. El 1911 es publica l'Armée Nouvelle, el nou exèrcit de Jean Jaurès a França, i és una figura que, tot i que no és un, òbviament, no és del grat dels conservadors, d'un socialista, ell planteja el poble en armes, diguem, és a dir, una justifica, en certa manera, el fet doncs, que el poble passi per un servei militar, però sempre en una línia defensiva. És a dir, el poble pot tenir les armes, pot passar per aquesta conscripció, però sempre en cas de que sigui atacat, no mai per anar a portar l'imperialisme fora, per ser una cosa agressiva.
La visió del regionalisme és que aquest poble en armes és Montenegro qui el representa, un estat petit, un estat diguem que per les seves característiques doncs, no té un exèrcit fort, per tant doncs, ha d'armar la població, i d'altra banda la plana seria un exèrcit inútil, aquest exèrcit de guerrilles, diguem, i en canvi doncs, les muntanyes de Montenegro, com que ho coneixen, doncs, aquí té el seu sentit, i en canvi per Rovira el poble armat doncs és Sèrbia, és qui el representa més clar. Cal dir que en aquest moment també hi ha un debat al Parlament, a l'Assemblea Francesa, sobre si diguem, doncs, a França el servei militar doncs, ha de ser de 3 anys, abans havia estat de més. Òbviament, diguem, Jaurès s'oposa amb aquest període de 3 anys i amb això Rovira no està d'acord, no està d'acord amb hi ha un interès des del catalanisme perquè les potències europees entrin en aquesta primera guerra balcànica. No és clar. És a dir, hi ha un interès, però a la vegada hi ha un recel perquè tothom veu aquesta guerra com una possible avançada d'una guerra mundial. Això és, diguem, es percep molt, molt clar. I fins i tot en la comparació que hem parlat abans de la croada, es diu, bé, són els regnes els que lluiten, però els croats no hi són. És a dir, les potències europees no estan ajudant els regnes cristians en aquest sentit. No? I després es parla també del progrés de Sèrbia. Per què? Sèrbia, heu de pensar que en aquest moment, el 12, diguem, a part de tenir aquí a Rovira i Virgili com a un dels coneixedors dels moviments nacionalistes, Sèrbia és una completa desconeguda i allò que posa al mapa a Sèrbia és l'assassinat d'Alexandre el 1903. El 1902 Alfons XIII ha pujat al tron i el 1903 hi ha l'assassinat d'Alexandre I, cosa que òbviament, des de l'òptica lligaire, és una cosa monàrquica, és una cosa esgarrifosa. D'altra banda, l'assassinat d'Alexandre I és una cosa esgarrifosa, és a dir, rodegen el palau d'estiu, tot un seguit d'oficials. Alexandre I és un rei, diguem, una mica ruc, per dir-ho d'alguna manera, vist des dels seus propis conciutadans, no? És a dir, forma part d'una dinastia dels Obrenovich, és un senyor que aquesta senyora s'ha casat, aquesta senyora, la reina Draga, era dama de companyia de la seva mare no vol que s'hi casi, aprofita que els seus pares són a l'exili, és a dir, que el rei Milan I és a l'exili per anunciar que es casarà amb aquesta senyora, els polítics serbis no hi estan d'acord, ells no tenen fills, es parla fins i tot que un germà d'aquesta senyora, com que ells no tenen fills, podria pujar al tron. És a dir, és un personatge que no és ben vist, i aleshores decideixen doncs, a començar l'estiu, hi ha un complot i entren al palau, ells s'amaguen en una cambra secreta, però els oficials entren a la cambra, aconsegueixen que un ajudant els digui allà on tens, aquest ajudant els diu que ha de sortir, no hi ha ningú, i quan surten els cursen a trets a tots, però a més mutilen els cossos, cremen els cossos, és a dir, es carreguen el ministre de Guerra, el ministre de l'Interior, és a dir, és un assassinat molt, que frepa molt el que és la premsa internacional. I aleshores fan venir a Pere I, que està doncs, a l'exili perquè forma part de l'altra gran dinastia de Sèrbia, que des del començament es van intercanviar el tron. Pere I és de la dinastia de Karadjordjevic. Aquesta dinastia neix precisament el 1804, amb el primer alçament serbi ja de l'imperi otomà. Karadjordj, el que significa és Jordi el Negre, que és la forma com els otomans coneixen el primer, a Milos, el primer d'aquesta dinastia, i esperen a la coronació el 1904 per fer-ho coincidir justament amb el centenari d'aquest primer alçament i perquè el conegui la gent, i perquè ell és vidu, i ha estat casat amb una princesa de Montenegro i està passant doncs, el seu exili a Ginebra. I en l'actualitat veieu, diguem, la capa aquesta, és a dir, la cua
corona, etc., el ceptre, estan al Museu de Sèrbia exposant-se. Heu de pensar que el carrer aquest principal és, si algú de Sabadell, és com la Rambla de Sabadell, eh? Vull dir, no té més importància aquest carrer, eh? Vull dir, Belgrat és una ciutat petita en aquell moment. Bé, per tant, des de la veu, el que es dirà és qui havia de pensar que aquests serbis, que no fa gaires anys van donar a Europa l'exemple d'un crim i d'una indisciplina que els posava al nivell dels més bàrbars, entre els bàrbars d'Orient, doncs ara farien aquest canvi. Què es coneix de tota aquesta amalgama d'estats balcànics? Aquí el que realment ressona és el paper de Grècia. El que passa és que Grècia és un cos una mica estrany, perquè Grècia ja ha aconseguit l'independència, diguem, a començaments del segle XIX, i per tant es veu ja una nació vella en comparació amb la resta d'estats que es veuen com una nació, com nacions joves. Hi ha el record del missatge de la Unió Catalanista a Jordi I, el rei dels Helens, quan d'alguna manera aconsegueixen que Grècia passi de mans dels otomans a part de Grècia, Creta passa dels otomans a Grècia. És també en aquest moment com Venizelos, que comença a guanyar importància i després l'anirà guanyant molt més. I també és en aquest moment, a l'octubre del 12, a finals d'octubre del 12, hi ha l'Assemblea de la Unió Catalanista de Tarragona. Aquesta assemblea és important en el moviment catalanista perquè la Lliga, que està, diguem, de pujada, per dir-ho així, rebutja anar a Tarragona a l'Assemblea. I per tant, a partir d'aquí, la Unió Catalanista i la Unió Federal tindran un apropament. En el marc d'aquesta assemblea s'envia un missatge a Grècia, de suport a Grècia. És a dir, no s'envia un missatge de suport a Sèrbia, sinó a Grècia. I els diaris d'allà publiquen i fins i tot són capaços de dir bueno, tot allò dels albogàvers que van venir aquí i que la llegenda popular, les cançons populars diuen que eren tan dolents, no és veritat. Els catalans, diguem, sou molt bona gent i ens ajudeu molt, etc. No? És a dir, cadascú es diu la cosa com vol. Bé, a continuació, què passa? La solució que s'aconsegueix al final de la Primera Guerra Balcànica no convenç bàsicament a Bulgària. A Bulgària, veieu aquesta zona en marró, és la zona doncs, que Bulgària pretén també, basada en antigues reclamacions ja de començaments de segle XX, i anteriors, diguem, de l'imatge de la Gran Bulgària, prèvia al Tractat de Berlín, que després, diguem, doncs, li tallen els límits. I el que intenta és recuperar aquests territoris. I això du a una segona guerra que començarà doncs, després del Tractat de Londres, a finals de juny. Aquesta guerra involucrarà Bulgària contra Montenegro, Sèrbia, Romania també, Grècia i també l'Imperi Otomà, que aprofitarà per esgarrapar territori perdut en la guerra anterior. És això, diguem, les pèrdues. Finalment, Bulgària, tot i ser un estat molt potent, en auge, doncs, perd territori, perd la guerra davant dels seus adversaris. Clar, aquí tenim un problema, i és que abans, diguem, des de la visió del catalanisme, era molt obvi, és a dir, a favor de qui ens hem de posar. Quan la guerra és dels estats balcànics contra un estat balcànic, això canvia. I s'admet directament que d'entrada hi ha una cobertura molt menor, no és pas perquè caigui la informació, sinó perquè com que no s'entén què passa, no es cobreix tant. L'únic que cobreix més és, de nou, Rovira i Virgili, que planteja en un seguit d'articles qui són Romania, Montenegro, etc. Però la cobertura doncs, deixa de ser important, i fins i tot s'admet doncs, que és difícil prendre una opinió sobre què està passant. Bulgària és vista com a culpable, des del punt de vista de tot el transversalment, diguem, del catalanisme, i després també s'interpreta com el fet que aquest afany per no conformar-se, per voler anar a més de Bulgària, fa que els estats balcànics, que havien tingut doncs, una imatge més o menys simpàtica, puguin tenir una imatge antipàtica en les potències internacionals.
hi ha poca anàlisi del que causa la guerra, i el que és més interessant és que Rubio i Virgili planteja ja un dualisme amb el que ha causat la guerra. D'una banda, el nacionalisme, però de l'altra també aquest imperialisme. Un imperialisme que Rovira ho veu arreu, no? Sèrbia i Grècia marxen empeses tant pel seu ideal nacionalista com pel seu designi imperial, com a nacions de gloriosa tradició imperialista que són. Es torna a repetir una altra vegada la imatge de la Sèrbia transformada que veiem a la cobertura de la Primera Guerra, i aquesta visió de la Grècia, de la Sèrbia transformada, és, no, és bastant important també al poble català. Diu així: avui la Sèrbia comença a tenir una selecció d'artistes, pintors, escultors, músics, té literats, poetes, té homes de ciència i professors d'universal prestigi, té democràcia forta, viril, conscient. Aquests homes són empesos pel sentiment nacional i fins i tot pels pagesos serbis que tenen el sentiment de la gran Sèrbia. Òbviament, des d'aquest 1903, en aquest canvi de dinastia, es veu com, des d'aquí, es veu com la dinastia dels Obrenović està sota el paraigua d'Àustria, i a partir d'ara aquesta dinastia ja no, i Sèrbia, per tant, no està sota el paraigua d'Àustria i passarà a estar sota el paraigua de Rússia. Rovira justifica del tot l'assassinat d'Alexandre I, és a dir, ho veu claríssim, és a dir, si s'ha de matar Alexandre perquè la cosa vagi millor, doncs se'l mata i llestos, no hi ha cap problema. Això el regionalisme òbviament no ho tolera. Fins i tot amb els dos punts claus, diguem, que han generat aquesta guerra, Macedònia, és a dir, l'anterior, diguem, no, el repartiment de Macedònia, és una cosa que ja des d'aquí no es veu clara. Nosaltres no fa gaire vam fer un article amb l'Enric Cossai de Cal i el Josep Pi sobre com veia el catalanisme un dels alçaments de Macedònia el 1903, i allà teníem uns problemes molt importants per situar-se. Aquí, tant uns com uns altres veuen que Macedònia no és una nació, és a dir, que ja hi ha una barreja de coses i que donar una certa autonomia a Macedònia és un problema afegit. També és un problema afegit la creació d'Albània, que sorgeix, diguem, d'aquesta, d'aquest context de guerres balcàniques, bàsicament perquè hi ha una demanda nacionalista, però també per tallar la sortida al mar a Sèrbia. Això és un fet molt present encara ara entre els historiadors, els polítics de Belgrat, doncs és un greuge que constantment estan posant sobre la taula. Bé, quines conclusions hi ha a nivell general? D'una banda, s'aprofita, és a dir, veiem molt clar el discurs més pacifista del regionalisme i més bel·licista del centre-esquerra. I que, contràriament a la visió que moltes vegades es té de l'esquerra, aquí la visió és clarament, no és tant d'estranyar veient el context de la Primera Guerra Mundial, és a dir, la Guerra de Nacions, la justificació de la guerra, si és per anar alguna cosa millor. El regionalisme veu que la causa és el nacionalisme més la religió, això és una cosa que ja ens trobàvem en l'anàlisi de Macedònia, és a dir, aquesta gent, diguem, conservadora, la religió, diguem, la transpiren arreu de la seva pell i de les seves publicacions, i en canvi això al centre-esquerra no passa. El centre-esquerra planteja l'imperialisme bo i l'imperialisme dolent, i després també, com que es dona en aquest panorama de l'enfrontament del centre-esquerra de la UCNR contra la Lliga, amb vistes ja a la futura Mancomunitat, doncs hi ha una lluita catalanista a les pàgines de La Veu i a les pàgines del Poble, que constantment s'estan dient: el teu anàlisi no és bo, el meu és millor, el teu... No vaig arribar a conèixer en Rovira i Virgili, però crec que era un personatge una mica adoptiu, no? Una mica badant, fins i tot, i per tant, en el que escriu es deixa veure. Fins i tot hi ha un punt que hi ha una batussa perquè Eugeni d'Ors critica el Poble perquè escriu Constantinople, amb B i E, com
l'escrivim ara, i en canvi ell proposa que s'escrivien P i A. Llavors des de des del poble doncs es diu això, no? La guerra dels Balcans i l'ortografia catalana, on Xenius seguint la sort del turc sofreix una desfeta, no? També és un moment que, diguem, doncs, que el 13 sortirà amb la normativa de català, i per tant és un moment en què aquest debat és possible. I ara diguem, anem al que és la resposta, almenys com jo ho veig, de Sèrbia, no? D'una banda tenim el regionalisme, representat per aquestes tres figures, que en el fons els importa ben poc el que passi a Sèrbia. Amb això, tot i la visió anterior que hem vist, el regionalisme és menys naïf en els seus anàlisis de la realitat polític que no pas ho són les esquerres. Després hi ha les figures de Soler i Pla i Àngel Guimerà, els que hem vist al començament fent una certa propaganda pro-Sèrbia, que és una propaganda que almenys jo no he trobat diguem que anteriorment tingui una vinculació, i per tant seria una mort ad hoc en aquest començament de la Primera Guerra Mundial. El que està totalment enamorat de Sèrbia és Rovira i Virgili. Rovira i Virgili, tot i plantejar Romania i plantejar Montenegro com a nacions joves, nacions del futur que han prosperat, ja demostra un amor per Sèrbia. Bulgària també, com hem vist, a la Segona Guerra perd aquesta perspectiva de Prússia o de Piemont dels Balcans, i a partir d'ara qui realment passa a ser vist com el Piemont, és a dir, unificador de tots aquests pobles sud-eslaus, és Sèrbia. I en aquesta campanya de l'octubre del 15, el que dirà Rovira i Virgili és bastant clarificador, i us llegeixo per anar acabant. Diu: fa 3 anys, en els començaments de la guerra dels Balcans, dèiem a un amic nostre, tot mostrant-li la petita clapa de color que formava Sèrbia sobre el mapa d'Europa: veus aquest poble tan menut? Doncs jo crec que d'aquí 25 anys serà una gran potència europea. Mon amic va somriure amb escepticisme. Ell no coneixia la Sèrbia, ignorava el seu passat de glòria, l'extensió territorial de la seva raça, la força d'ideal que porten els serbis dins l'ànima. Jo li vaig explicar breument tot això i vaig repetir-li: d'aquí 25 anys serà una gran potència europea. I el meu amic ja no va somriure. D'aleshores ençà, la Sèrbia ha avançat molt pel camí de la seva grandesa. Tot aquest desenvolupament serbi es deu també no només al canvi de dinàstic, sinó que des de finals de segle XIX ja hi ha, l'estat serbi es gasta molts diners en subvencionar beques amb aquests joves per anar-se'n a París, també a Sant Petersburg, amb menor grau, però també a Viena. És a dir, tots aquests joves se'n van, es formen a Europa, a l'Europa pròpiament dita, i després tornen. Això és un pes que es mossega la cua, el tornar al nacionalisme que han mamat en aquests països, reforça el nacionalisme serbi. I ja per acabar, d'aquí sorgeix una altra pregunta. Grècia, un vell amor? És a dir, la Unió Catalanista, que hem vist que tenia un passat d'admiració cap a Sèrbia, durant la Primera Guerra Mundial, també es fixa en Grècia, encara que la campanya no serà tan intensa com és en Sèrbia o en Bèlgica. Però, quan acabi el conflicte, també Soler i Pla, a través d'alguns voluntaris, anirà a trobar a Venizelos, que aleshores és el primer ministre, és l'Ialòfil, coincideixen que hi ha uns voluntaris que fan de cambrers en el mateix hotel parisenc on s'allotja la delegació grega durant el tractat durant la conferència de pau de París del 19, i li entreguen també uns documents per veure si Venizelos pot donar un cop de mà al catalanisme. Per tant, queda aquest tema obert, diguem, per acabar aquesta explicació.